Bany de masses en la inauguració del Xavi Cruyff Court, un nou camp de futbol al barri de Can Tosell destinat a fomentar l'esport entre infants i joves i a inculcar valors com la responsabilitat, la integració, el joc en equip i la prevenció del sedentarisme o l'obesitat infantil. A la inauguració hi han participat l'exentrenador del Barça, Johan Cruyff, i el futbolista Xavi Hernández. El jugador terrassenc hi ha anat com a ambaixador de l'obra social La Caixa, l'exentrenador com a impulsor de la fundació que du el seu nom. Aquest és el camp número 187 que la Fundació Johan Cruyff ha obert arreu del món. Es tracta de petits camps de futbol d'ús lliure. En el cas de la pista poliesportiva municipal de Can Tosell, la gestionarà l'Esplai La Fàbrica, com ja va fent des de fa 15 anys, però ara sota el paraigua de la Fundació Johan Cruyff. L'Ajuntament ha signat un conveni de 5 anys, prorrogables amb la Fundació Johan Cruyff, perquè continuï promocionant la pràctica del futbol entre els col·lectius amb risc d'exclusió. Hasta ahora lo que hacemos es hacer deporte abierto para el barrio y para la gente que viene al Esplai diario. También tenemos equipos de fútbol sala y hay una serie de horas que son abiertas, pista abierta para quien quiera utilizar la pista. A partir de ahí, pues bueno, todo dependerá de la participación que haya y tendremos que las horas repartirlas bien. Pero en principio la idea es esa, que se use todas las horas posibles, por las mañanas que están los niños en el que los colegios la puedan utilizar. Estem parlant d'una pista que té molts anys, que ha estat des de sempre doncs, gestionada per l'Esplai La Fàbrica, una pista que s'havia quedat vella, que s'havia quedat degradada, i per tant doncs, amb aquesta inversió que ens ha fet doncs, la Fundació juntament amb l'obra social, doncs la convertim en un espai obert, un espai accessible i un espai que en definitiva ha de servir, sobretot, com dèiem, doncs, per millorar la pràctica esportiva i per donar oportunitat als nois i noies de l'Esplai La Fàbrica i del barri de Can Tosell, però que sobretot també és una gran inversió social i solidària. Que se puede ayudar a los niños para que hacen deporte, aunque el deporte quizás no es una palabra tan normal hoy día, como se hace poco en la calle últimamente, se hace poco en las escuelas, es más bien educación física, que es uno de los detalles más importantes para cualquier niño. Y por lo tanto, estas instalaciones seguros le ayudamos para intentar de que físicamente estén bien para afrontar la vida. Més enllà de posar el nom del camp, Xavi Hernández s'ha compromès a visitar-lo quan els seus compromisos esportius li permetin. Intentaré, a part m'agrada, vull dir, avui he disfrutat, i imagina't, amb les càmeres he disfrutat. A mi m'agrada estar més tranquil, sóc molt discret, sóc molt prudent, i en aquest cas sí, en tot lo possible. El calendari és exigent, ara tinc menys partits pel fet de no anar a la selecció. Intentaré. La inauguració del camp ha plegat almenys 200 curiosos que han volgut veure en directe els xuts de Xavi Hernández i Johan Cruyff. També una demostració de freestyle que ha deixat bocabadat tothom i un primer torneig entre joves futbolistes.